Si estàs començant a iniciar-te a córrer o portes ja un temps corrents i t'agradaria saber com no lesionar-te, doncs queda't fins al final. El primer consell que us dono és evitar el sobreentrenament. És a dir, no entrenar més del compte i per sobre les vostres possibilitats, ja que aquesta forma evitarem sobrecàrregues que a la llarga es poden ocasionar molèsties que en la qual acompanyen de lesions. Com per exemple, em va passar a mi amb la lesió del tibial posterior ara. Va ser per fer massa, o sigui, per sobre de les meves possibilitats d'entrenar massa. I per això va anar sobrecarregant, i al principi no notes res, i dius, bueno, no passa res, ja marxarà. I vas entrenant, i vas sobrecarregant, fins que, pum, tenim lesió, i és quan hem d'estar un mes, 2, 3, parats. Així que, el primer consell que us dono, evita sobreentrenar. Cuida la teva alimentació. Sí, sé que semblarà una tonteria el tema de l'alimentació, però últims estudis han revelat que, a part de millorar el teu rendiment, doncs també portar una bona alimentació doncs evites lesions. Una dieta, per així dir-ho, que recomano jo, és la dieta mediterrània, que consisteix en menjar de tot, de forma equilibrada i variada. Tercer consell que us dono és tenir un bon descans. Descansar bé. El que us recomano jo és almenys un cop a la setmana de descans total, sense entrenar, per recuperar bé cames, nivells de glucogen, etc. Ja que si no descansem, anirem fatigant la musculatura i d'aquesta forma, doncs, si descansem, evitarem sobrecàrregues musculars. Busqueu ajuda d'un professional de la salut i de l'esport, ja que, a part d'ajudar-vos a progressar i millorar dia a dia, doncs el tenir una planificació i el portar-vos un control dels vostres entrenaments, és a dir, que no anireu a lo loco entrenant, doncs això a la llarga es tradueix en menys problemes i menys molèsties. I bueno, gent, ja per anar finalitzant, últim consell, i crec jo que és el més important, i sé que pensareu, ja està el pesat de sempre amb el mateix. Doncs sí, si és el que penseu, és l'entrenament de força. L'entrenament de força és el més important que hi ha en qualsevol esport. És el pilar. Igual que una casa no la comenceu des del sostre, doncs això és igual, si comenceu a córrer sense entrenar força, seria el mateix. Ja que la força és la base de tot. Ja que augmentarem resistència muscular, amb el qual redreçarem la fatiga, guanyarem força muscular, en la qual es tradueix en més potència, etc. I en quant al treball de força, em refereixo a treball de peses, no allò, pesos exagerats, exercicis de força de potència, força màxima, de propio, de core, i aquí també fico la mobilitat, ja que la mobilitat ens ajudarà molt, però que molt, a millorar la nostra tècnica de córrer. Bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui. Us recordo que a baix a la descripció tindrà les meves xarxes socials. També us deixaré per baix el link directe per inscriure-vos a la cursa del pa amb tomàquet, que és 20 i 21 d'abril, que ja es farem vídeo explicant la informació. I sobretot, si t'ha agradat, no oblidis donar-li un bon like, de subscriure't, i ara sí, fins la pròxima.